Bon dia a tots. Bé, em fa especialment il·lusió moderar la primera taula de residents. Crec que és molt important, que els residents són la nostra raó de ser i fa que els residents, els estudiants, que intentem fer-ho cada dia millor. I, bueno, felicitar el doctor Vila perquè crec que ha encarregat, no sé si està per aquí o no, però crec que ha encarregat a tothom, a tots els residents, tasques d'investigació, que crec que és molt important, més que tasques assistencials que es pressuposen. I jo crec que també felicitar a la Fundació Salut Empordà per aquesta aposta que està fent pels residents. Sí que trobo a faltar, i no sé si hi ha algun motiu, que no hi hagin residents de família que roten per aquí i que també hagin presentat coses. Bé, no sé, potser és una qüestió a millorar o potser ho presenten amb altres, amb les seves àrees docents, no? Però potser probablement sí que seria enriquidor, no? Que també tinguéssim aquesta d'això. Comencem. Hi ha un petit canvi en el programa i començarà la doctora Irene Sánchez, de ginecologia, amb el síndrome d'heteroatàxia a propòsit d'un cas. Com vulgueu. L'haig de posar jo? Vale, vaig. Hola, se'm sent bé? Perdó, pensava que ja posava... No, però és que està... Potser està aquí? No, està aquí. Sí, no? Al revés. Té aquí. De pasters de residents. Ja està, ja ho faig. Ara ja ho faig. Quan vulguis, Irene. Perfecte. Bueno, primer de tot, perdoneu, perquè estic sortint de guàrdia i el Josep Papaseit m'ha cedit el seu lloc perquè pugui marxar cap a casa abans. Aquest cas és un cas que vam presentar... O el vols? Deixa'm de l'altre, si vols, així es veu complet, sí. Perquè, bueno, els macos són les imatges i després les ampliem. Inicialment... Vale, perfecte, gràcies. Inicialment el vam presentar a la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia com un cas diferent, perquè les exploracions ens van orientar com una altra patologia, però finalment amb les exploracions que es van fer al tercer trimestre d'aquest nadó el vam orientar com un síndrome d'heterotàxia. Aleshores, es tracta d'una dona de 29 anys que va arribar a la nostra consulta per fer l'ecografia del primer trimestre i l'únic antecedent que presentava d'importància és que tenia una consanguinitat de segon grau amb la seva actual parella, amb la que havia concebut el nadó que estava gestant. El primer trimestre vam objectivar una levocàrdia amb una dextrogàstria. Com sabeu, el cor es troba a l'esquerra del tòrax i la càmera gàstrica també s'hauria de trobar a l'exploració a l'esquerra del tòrax, just per sota del cor, de forma infradiafragmàtica. En aquest cas, el que s'objectivava era un cor que sí que estava correctament ubicat i orientat, però la càmera gàstrica es trobava a l'altre costat. Aquí hi havia un vídeo molt xulo, però bueno. Aleshores, el que vam fer és, com el que fem normalment al primer trimestre, és que fem el cribatge del primer trimestre habitual per veure el risc de cromosomopaties que té. En aquest cas, l'estudi de cariotip de l'ARRA i el QFPCR que li vam realitzar a la mare per una biòpsia de velocitats corials va sortir sense alteracions. L'estudi morfològic i ecocardiogràfic va continuar, compartit en el nostre centre i amb l'Hospital Vall d'Hebron, que és on vam derivar finalment a la nostra pacient, i aquí sí que es van objectivar una interrupció en el retorn venós de la vena cava inferior, que es veu aquí, amb una dilatació de la vena ASICS complementària, i a més no tenia melsa. A nivell cardíac, el que s'objectivava a l'ecocàrdio, que li van realitzar una ecocàrdio precoç a les 16 setmanes, que és molt precoç, s'objectivaven 2 aurícules de morfologia esquerra i una tendència a la bradicàrdia. Tot això eren signes suggestius d'un síndrome d'heterotàxia amb un isomerisme esquerre. En aquests casos, el síndrome d'heterotàxia el que suposa és una transposició especular d'alguns òrgans, que poden ser toràcics i abdominals o algun toràcic o algun abdominal. Hi ha tot un ventall de possibilitats. En aquest cas, a nivell toràcic, el que hi havia era una transposició a nivell de les càmeres del cor que provocava aquesta tendència a la bradicàrdia i la dextrogàstria.
Tot això s'associa al que presentava el nadó de la nostra pacient, alteracions morfològiques i del ritme cardíac, possibles malrotacions intestinals, i pulmons que poden arribar a ser bilobars per aquesta transposició especular. La incidència és relativament bastant baixa, de 1 sobre 10.000 neonats, és més freqüent en homes en un ràtio de 2 sobre 1 i suposa un 3% dels casos de cardiopatia congènita. El diagnòstic ha de ser precoç per poder oferir un bon control, sobretot per les complicacions que poden haver-hi a nivell cardíac, i el pronòstic ve marcat també per això, per l'afectació de l'òrgan prínceps, que és el cor. En aquest cas, tot i que sembla que al principi de forma prenatal semblava que l'afectació era bastant important, perquè a més, en aquesta imatge es veu molt poquet, però hi havia una comunicació interventricular, va ser bastant... De forma neonatal el nen es va beneficiar d'un ecocardio molt precoç i el pronòstic va ser favorable. Va néixer a l'agost i el que sabem, em sembla, és que el van operar amb un catèter de la comunicació interventricular i segueix controls a l'Hospital Vall d'Hebron sense cap altra particularitat. Que això sí que és bastant infreqüent, perquè la majoria, amb les malformacions cardíaques que poden arribar a presentar, la supervivència als 5 anys és molt baixa, és d'un 5%. I en aquest cas, ara el nen té des de l'agost. I per ara va tot bé. I ja està. Res més. Moltes gràcies, Irene. Preguntes? No sé què passa. És que parlava molt d'això. No hi ha cap pregunta per la Irene? Irene, jo sé que te'n faré una. Vinga, va. Alguns casos d'aquests es fa intervenció ja prenatal? Que jo conegui, no. I en tot cas això es faria a centres molt especialitzats en casos molt seleccionats, perquè al final el problema d'aquest nadó és de cares a la vida neonatal, però mentre estigui dins del nadó de la mare amb tot el sistema de xunts que hi ha al cor, s'obvia. Llavors tota la insuficiència cardíaca que presenta això es presenta en aquest cas que hi ha una afectació lleu de forma neonatal. Sí que es vigila, però, que en les afectacions més greus, que hi hagi interrupcions completes i així, el nadó no presenti un hídrops o signes d'insuficiència cardíaca o així. Però en aquest cas, durant tot el seguiment, no es va objectivar. Moltes gràcies. Molt interessant. I ara sí, taula de pòsters, i ara sí que havíem de trobar. Passem al següent pòster, el doctor Camanyes, R2, crec, de Medicina Interna, que ens parlarà, comencem amb el superestudi del control lipídic fet al nostre centre, i el seu pòster és grau de control del lipídic dels pacients tractats amb IPKS. Vale. Quan vulguis. Bueno, com ja m'ha presentat la doctora Carmona, R2, en una semaneta. Bueno, como todos sabemos, la base del tratamiento de la hipercolesterolemia son las estatinas, pero en los casos en los que no alcanzamos los objetivos terapéuticos se plantea añadir otros fármacos como la ezetimiba, otros más nuevos como los anticuerpos monoclonales, los IPCSK9. ¿Pero cómo funcionan? Vale, la PCSK9 es una proteína clave en el metabolismo lipídico que se une a los receptores de LDL y los degrada.
Por tanto, al haber menos receptores, se puede reciclar menos LDL y aumentan sus niveles séricos. Por tanto, si inhibimos esta proteína, conseguiremos que haya más receptores, se recicle más LDL y bajen los niveles séricos de colesterol LDL, mejorando el riesgo cardiovascular. Vale, ¿cuál es el problema? Hay importantes restricciones. Uy, qué mal se ve, ¿no? Ahora sí. Para prescripción de estos fármacos solo se pueden dar en prevención primaria y secundaria cumpliendo una serie de requisitos bastante estrictos. Vale, en el estudio que realizamos aquí se tomaron 46 pacientes, todos ellos tratados con anticuerpos monoclonales durante un año, desde marzo del 21 hasta marzo del 22. Se estratificaron según riesgo cardiovascular y los objetivos de LDL se establecieron siguiendo las guías europeas de la SC y de la EAS. Y luego se tuvieron en cuenta una serie de características demográficas, antropométricas, clínicas y perfil de laboratorio. Y se hizo un análisis de la intensidad terapéutica. Vale, ¿cuáles son los resultados? Primero que nada comentar, eran pacientes jóvenes, una media edad de 60 años, la mayoría hombres, y como comorbilidades casi la mitad eran hipertensos, un 20% tenían diabetes, ¿vale? Y el 80% de estos pacientes presentaban hipercolesterolemia familiar, una mitad con factores de riesgo cardiovascular y la otra mitad ya con enfermedad cardiovascular aterosclerótica, que se subdivide en enfermedad coronaria, ictus y arteriopatía periférica. Vale. Como podemos ver, los valores de LDL basales de estos pacientes eran altísimos, con una media de 267, y después del tratamiento se consiguieron bajar hasta una media de 65. De todos los pacientes se les dio tratamiento o de muy alta intensidad o de extremadamente alta intensidad, dependiendo de si llevaban los IPCSK9, que los llevaban todos los pacientes, asociados o no a estatinas. Porque algunos pacientes no llevaban estatinas porque no los habían tolerado. Y al último control del LDL se encontró que los que sí que tenían estos dos fármacos asociados conseguían el control objetivo de menos de 55 en más del 3 de cada 4, pero los que solo llevaban los anticuerpos monoclonales sin asociar estatinas no conseguían objetivos, solo un 17%. Por tanto, llegamos a la conclusión de que de los pacientes tratados con los IPCSK9 suele requerir también asociar estatinas para conseguir los objetivos terapéuticos. Y bueno, esto es todo. Preguntes? Algú s'anima? Doctor Grau, no t'animes? O si voleu fer les preguntes totes al final, no, vinga, jo sí que en faré una. Ui. Si associem les estatines amb els IPKS, no estem augmentant toxicitat hepàtica? O és una pregunta de desconocimiento meu, no? Te vaig a ser completament sincer. No ho sé. No passa res. Perdó, No, bueno, és que jo, que no conec massa les IPKS, més de coses que he sentit però que no els he utilitzat, sempre pensava que els anticossos monoclonals serien com a monoteràpia, que no necessitarien, que eren prou potents com per no necessitar les estatines. I a mi m'ha cridat l'atenció, per això ho preguntava. No sé si teniu... Ho veus com havies de parlar? Perdona, no, que vull dir que els subjectius són molt estrictes, fixa't, LDL menys de 55, i aleshores necessites fàrmacs que actuen per vies diferents. Vale. Al actuar per vies diferents és un efecte sumatori. Moltes gràcies. Sònia, deies? En els pacients que no toleraven estatines es va provar ezetimibe d'associar amb l'anticòs monoclonal. Portaven ezetimibe? Almenys en este estudi no. És a dir, tots estaven tractats en anticossos monoclonals i depenia de si havien tolerat o no. En un principi les estatines s'associaven o no s'anaven associant. Per tant, l'important és intentar treballar també en la tolerància dels pacients perquè se veu que canvia moltíssim la consecució de l'objectiu o no, depenent de si també les poden prendre.
Doctor Codini, allà darrere. Yo quería preguntar, que no recuerdo, ¿a cuánto tiempo hacían los controles de analítica para ver si habían logrado o no los objetivos luego de haber iniciado, por ejemplo, los IPSSK9? A ver, el estudio se hizo a lo largo de un año, de marzo a marzo del 21 al 22. No, lo decía porque a veces los pacientes van atravesando distintas situaciones en lo que es el control del LDL y dependiendo el tiempo en el cual se inicie y cuándo se hagan los controles, podía haber variabilidad en los objetivos. Y lo que me parecería interesante también a valorar, pero esto requiere mucho más tiempo, son los eventos, o sea, la disminución de los eventos cardiovasculares, más allá de los objetivos del LDL, a través del tiempo, ¿no? Esto en un año es muy difícil saberlo, pero la reducción de los eventos mayores cardiovasculares, al menos en los estudios pivotales, se vio con los IPSSK9. Quasi R2, ja tens un nou treball Ja tenim encarregat. Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies. I passem ara a la doctora Pons. Sí? Hola? Vale. Primera adjunta en Medicina Interna formada al nostre centre, que ens parlarà sobre la influència del sexe a la població tractada amb aquests fàrmacs. Vale, merci. Vale, gràcies, Olga. Jo venia a presentar aquest treball que forma part d'aquesta sèrie d'estudis que estem presentant i tracta de la influència del sexe en la població tractada amb inhibidors del PCSK9. Una mica a mode d'introducció, que és el que també ja anava comentant en Joan, en el tractament de les hipercolesterolèmies, la primera línia de tractament i la base del tractament són les estatines, i llavors, en cas de que no s'assoleixin els objectius terapèutics, les segones línies seria associar ezetimibe i també els inhibidors del PCSK9. I en aquest cas, l'objectiu seria estudiar les diferències que hi ha segons el sexe en aquesta població tractada amb aquest tipus de medicament. Aquest estudi és retrospectiu, és observacional i és aquesta base de dades de pacients tractats a la unitat de l'IPIS del nostre centre, amb dades recollides durant un any. I són un total de 46 pacients tractats amb inhibidors del PCSK9 i en els quals es recullen diverses dades antropomètriques de comorbilitats, el perfil analític, i llavors s'estratifica aquest número de pacients segons el risc cardiovascular, segons les guies europees del 2019 i el 2021, i els objectius de tractament que s'han d'assolir establerts en aquestes guies. En quant a característiques que no hi havia diferència entre homes i dones, són aquests paràmetres, no hi havia diferències en l'edat mitjana, en quant a l'IMC, en quant a comorbilitats, en quant a prevalença de tabaquisme, prevalença d'hipertensió arterial, de diabetis, d'insuficiència renal crònica, d'hipercolesterèmia familiar, tampoc de risc, del risc de molt alt risc, i tampoc hi havia diferència entre homes i dones dels nivells de colesterol LDL basal. El que sí que hi havia diferència entre homes i dones seria la prevalença de malaltia cardiovascular ateroscleròtica establerta, que seria la fila de dalt, i que no arribaven a ser estadísticament significatiu, però sí costaven molt, és que en els homes s'associava més el tractament amb estatines que a les dones. I a nivell analític també hi havia diferència entre homes i dones en els nivells de colesterol que s'assolien amb aquest tractament. Tenim que els homes tenien nivells de colesterol més baixos que les dones, tant de colesterol total com de colesterol no HDL i també de colesterol LDL. I no hi havia diferències a nivell dels triglicèrids i altres paràmetres de l'LP amb la lipoproteïna A, filtre glomerular i hemoglobina glicosilada. I llavors això es traduïa en uns assoliments d'objectiu terapèutic
que eren diferents entre homes i dones. També de manera excessivament significativa, veiem que els homes arribaven molt més als objectius establerts en les guies que les dones, tractats amb aquest medicament. I llavors, en quant als resultats, doncs, una mica per fer la síntesi d'aquest estudi, veiem que el que s'associa amb un valor de colesterol LDL més baix és, en primer lloc, quan s'associa el tractament amb estatines, en pacients que tenen malaltia cardiovascular ja establerta i en el sexe masculí. I llavors, en quant a conclusions de tot això, seria que les dones tractades amb inhibidors del PCSK9 respecte als homes tractats amb aquest medicament tenen pitjors valors de colesterol LDL i, per tant, no arriben als objectius de tractament establerts en les guies. I llavors també que hi ha una relació del sexe en quant a la resposta amb aquest tipus de medicació. I res més, això serien les conclusions. Ai, perdó, la divulgació. Moltes gràcies, Estel. Alguna pregunta, doctora Vega? Estel, el fet de que les dones no portessin o portessin menys estatines era només per qüestió de tolerància? Aquí no ho hem diferenciat exactament, el motiu no ho vam recollir, però la majoria, en principi, sí que no tenien intolerància d'algun motiu i es va haver de treure i llavors només portaven o bé l'IPCSK9 o bé l'IPCSK9 i l'ezetimibe. Que probablement la pitjor resposta i la pitjor consecució dels objectius està relacionada amb aquest fet, amb que no portar estatines, no? Seguint la presentació anterior, si no hi ha combinació, la resposta és pitjor, no? Sí, és pitjor, però vull dir que també de manera independent, corregint-ho per aquest factor, doncs es veia que no tenia el mateix efecte. I doctor Cucurull? Els estudis pivotals o amb alguns estudis després, o grans estudis que he hagut després, que no ho conec, en vida real, també està descrita aquesta diferència de sexe en quant a l'eficàcia d'aquests fàrmacs? Sí, sobretot els que han anat sortint després de que ja s'hagi comercialitzat i que s'estigui utilitzant el medicament i sobretot més amb o sigui, hi ha dos tipus dels anticossos monoclonals, el levolocumab, ho dic bé, i l'irocumab. Llavors s'està veient que té molt més efecte això en l'irocumab que no pas amb l'altre, quant al sexe. I una última pregunta. Podria ser, si no he entès malament, els pacients homes tenien molta més prevalença de malaltia vascular que les dones. O sigui que entenc que les dones devien ser més hipercolesterolèmies familiars, no? Sense més com a tractament en prevenció primària. Podria ser que l'adherència fos diferent? O que tinguéssim un pacient més motivat i que fos més constant i que potser les dones, perquè és una prevenció primària, no en fossin tan conscients? Tu creus que podria influir aquest factor? O sigui, que l'adherència expliqués d'alguna manera aquest canvi d'efecte. Sí. Bueno, és una de les teories que diuen que podria explicar això, però tampoc no se sap ben bé per què. Vull dir, també diuen que hi ha factors moleculars, que sembla que els homes podrien tenir més PCSK9 i llavors el fàrmac podria tenir més efecte perquè tenen més quantitat d'aquest enzim, però tampoc no està molt clar. Però una de les teories sí que era això, de que sembla que els homes podrien tenir més adherència que les dones. Moltes gràcies. Passem a la següent presentació. Per al doctor Vidal, també de Medicina Interna, R4, R4 de Medicina Interna o CASI, que continuem amb el tema dels... Farem un màster, tots plegats, dels objectius dels LDLs amb una unitat de lípids, en aquest cas en el nostre centre.
quan vulguis. Doncs ho podem posar quan tenen un plet, sisplau. Bueno, aprofito per donar l'enhorabona als meus companys, també. Ara sí, ja està, ara ja Molt bé. veuràs. Doncs, jo vinc a presentar-vos part dels resultats d'un estudi que hem fet aquí amb els pacients pertanyents a la unitat de lipis de l'hospital. I, la meva part és, tenint en compte que el nivell de control lipídic ha anat millorant en els últims anys, el propòsit d'aquesta presentació és reflectir el grau de consecució dels objectius de les lipoproteïnes de baixa densitat segons les guies europees de 2019-2021. La metodologia per a aquesta presentació, van agafar 185 pacients d'aquesta mostra. Eren pacients d'ambdós sexes, majors de 18 anys, que estaven en tractament hipolipemiant estable durant un any. Es van seguir des de març de 2021 fins al març de 2022. Es van estratificar segons les seves característiques en el seu risc cardiovascular i vam analitzar el grau de consecució de l'LDL. Si parem un moment de les característiques de la nostra mostra, doncs tenim que la proporció de sexes va quedar un 60-40 a favor dels homes, amb una edat mitjana de 54 anys, i si deixem a banda, per una banda, si són fumadors, si consumeixen alcohol, si són diabètics, el més interessant seria tenir en compte que fins a un 70% d'aquests pacients són pacients amb una hipercolesteròlia familiar. És a dir, són pacients que ja s'haurien d'incloure dins dels estrats de risc d'alt i molt alt risc. I també una gran part d'aquests pacients són pacients que ja tenien una malaltia cardiovascular establerta, és a dir, són pacients que també són d'alt i molt d'alt risc. És una cosa que podríem esperar en una unitat especialitzada de lipis. Llavors, així que és com que quedarien repartides els diferents estrats de risc segons les guies de cada any. El primer que crida l'atenció és que, l'òbvio, al 2019 n'hi ha una categoria que es diu baix, que no apareix al 21, on queden ajuntades el baix i moderat en una mateixa. Només per recordar, els nivells objectius que es recomanaven al 2019 de baix era tenir un nivell de LDL per sota de 116 i després ja la resta són iguals. El moderat equival al baix moderat del 21 i l'alt i molt alt serien per sota de 100, per sota de 70 i per sota de 55 mil·lígrams decilitre. I l'altra cosa que crida l'atenció és el que estàvem parlant abans, que deixaven ja entreveure que si arrodonim, el 90% de la mostra els representa els pacients dins dels grups d'alt i molt alt risc. I quins són els resultats que hem obtingut? Doncs, de manera general, amb les guies del 2019, el resultat arriba quasi a un 23% i segons les guies de 2021 es quedaven en un 20%. I com deien, el més interessant, el que més representava la nostra mostra eren pacients d'alt i molt alt risc, doncs veiem que ens quedem pràcticament igual, en un 10-11% d'alt risc, i en el molt alt risc queda en un 24%. Una possible pregunta seria per què n'hi ha aquesta diferència de millor grau els de molt alt risc respecte al de l'alt risc. Però, el primer que ens podíem preguntar també nosaltres és ho estem fent malament? Sí que compararem amb estudis similars al nostre. Aquest és un estudi molt similar, però publicat a Còrdova. Es tractava d'uns quants centres de salut associats a una unitat bàsica de salut i en dades també de l'Hospital del Mediterrani, crec que es deia. També es van seguir aproximadament durant un any i la mostra era de 446 pacients i veiem que l'objectiu global que aconseguien en les guies del 19 es quedava en un 15%. Però, si agafem un estudi molt més gran, el Da Vinci, a nivell europeu, ja en la participació de 18 països, una mostra de quasi 6.000 pacients, doncs veiem que el grau de consecució es quedava en un 33%. I el que destaca ja és que els pacients de molt alt risc quedaven també molt escàs, en un 18%. Però, un altre estudi també a nivell europeu, en molts centres, una mostra un 50% més gran encara que l'anterior, en 9.000 pacients. Doncs el grau de consecució que es quedava era en un 20%. Llavors, els nostres resultats, comparats amb la resta, tampoc n'hi ha molta diferència. I això ens deixa un 75% dels pacients, aproximadament de mitjana, fora dels objectius. I podem pensar si la causa podria ser per l'adherència terapèutica, si
Si s'haurien d'implementar també les dietes o qualsevol altra causa, encara no la sabem, però sí que pensem que seria molt interessant la realització de més treballs en aquesta línia d'investigació per poder obtenir quines són les causes diferencials i poder dissenyar estratègies per millorar aquests resultats. I ja seria tot. Preguntes al doctor Curull? Tinguent en compte que, diguem-ne, a nivell global ja sí que hi ha demostrades diferències entre els països del Mediterrani i els països nòrdics o per exemple, el sud o Nord-Amèrica, en quant a que amb els mateixos nivells de colesterol hi ha diferents prevalències de malaltia cardiovascular, és a dir, els mediterranis, sigui per la dieta, pel que sigui, una mica més de protecció. Tu creus que aquests valors que donen universals són reals o bé s'hauria d'establir valors diferents depenent del risc que hi ha per cada el Mediterrani respecte als països nòrdics? Bueno, nosaltres hem quedat comparant-nos amb els països europeus en la part que jo he fet. Sí que és veritat que la influència de la dieta és molt marcada respecte als països americans, però això, utilitzar de base, comparar de manera global és molt difícil i està la interferència del que estàvem parlant, que no arribem als objectius perquè n'hi ha moltíssimes causes, no només el que estava parlant l'Estel abans, a nivell molecular, sinó també a nivell cultural, i no sabem quina seria l'estratègia més important. O sigui, no es podria estandaritzar. Aquí estem només pràcticament comprovant l'efecte dels fàrmacs. Alguna altra pregunta? Doncs moltíssimes gràcies. Merci. Passem doncs a la quarta presentació del tema lípids amb la doctora Patricia García Morante. Se'm fa raro dir-te Patricia. I ens parlarà sobre el grau de control lipídic dels pacients amb hipercolesterolèmia familiar a l'Alt Empordà. Entenc que deu ser a l'Alt Empordà o és tot l'Empordà? A l'Alt Empordà. A l'Alt Empordà. R3 de Medicina Interna i R3 R4 de Medicina Interna. Tenim tots els... Endavant, quan vulguis. Bueno, la parte del estudio que yo os vengo a presentar se centra en los pacientes con hipercolesterolemia familiar dentro del estudio ULFI, ¿vale? Y se titula Grado de control lipídico de los pacientes con hipercolesterolemia familiar en el Empordà. A modo de introducción y unas pinceladas para situarnos, decir que la hipercolesterolemia familiar es la enfermedad genética de herencia autosómica codominante más frecuente del metabolismo de las lipoproteínas, que confiere a los pacientes que la padecen valores de colesterol, concretamente colesterol LDL, muy elevadas ya desde el nacimiento, lo que les supone un alto riesgo cardiovascular y, por lo tanto, la posibilidad de desarrollar enfermedad cardiovascular arteriosclerótica prematura, por lo que son pacientes que se benefician de tratamientos hipolipemiantes precoces y además intensivos. Se cree que la prevalencia de hipercolesterolemia familiar ronda aproximadamente de 1 de cada 200-250 personas, lo que extrapolado a nivel europeo habría unos 4,5 millones de personas con hipercolesterolemia familiar en Europa y, sin embargo, solamente hay un diagnóstico de menos del 15% de los casos, de lo que intuimos, ¿no?, que son pacientes que están infratratados y expuestos a un alto riesgo cardiovascular. Se manifiesta con valores de LDL entre 250 y 350 ya desde el diagnóstico. Son pacientes que clínicamente pueden presentar síntomas tendinosos, arco corneal por debajo de los 45 años, enfermedad cardiovascular arteriosclerótica prematura, como decía, y presencia de mutaciones, aunque no son obligadas porque existen otras mutaciones que están en estudio y que aún no se conocen. Estos son algunos ejemplos, los síntomas se pueden tanto palpar como ver.
Para su diagnóstico, en los casos índice, hacemos uso de la escala del ECN, que es de la Red Holandesa de Dislipemias, que hay 4 campos que establece una puntuación considerando un diagnóstico probable por encima de 6 puntos y definitivo cuando es 8 o más puntos. Los objetivos de esta parte del estudio era describir por un lado el tratamiento hipolipemiante que hacían los pacientes con hipercolesterolemia familiar de la unidad de lípidos de la Fundación y por otro lado conocer el grado de consecución de los objetivos del LDL según las guías del 2019 europeas y las de prevención cardiovascular del 2021. Para ello, en esta parte del estudio nos centramos en los 134 pacientes con diagnóstico de hipercolesterolemia familiar que se siguen en la unidad de lípidos, que seguimos durante un año. Por un lado, lo que hicimos fue estratificar estos pacientes según su riesgo cardiovascular. Por otro lado, se describió el tratamiento hipolipemiante que hacían según el potencial de reducción de estos tratamientos y por otro lado se establecieron como objetivos de tratamiento, como decía, los que describen las guías europeas del 2019 y las de prevención cardiovascular del 2021. Y como en el resto de partes del estudio se definieron también las características demográficas, antropométricas, clínicas y de laboratorio. Los resultados mostraron que hasta casi un 80% de los pacientes tenían un diagnóstico probable o definitivo de hipercolesterolemia familiar, que en el 50% de estos pacientes se realizó estudio genético con un resultado positivo en 44 de ellos, siendo la mutación más frecuentemente detectada la del receptor LDL. De nuestra muestra de pacientes había un mayor porcentaje de hombres, era una muestra notablemente joven, una media de edad de 52 años y con al menos un factor de riesgo cardiovascular. En cuanto a los niveles analíticos, hicimos una comparación respecto del LDL basal, es decir, los valores de colesterol LDL sin tratamiento y el último valor analítico de la última analítica de control. Vemos que los valores basales eran de unos 260, que son muy elevados, pero congruentes con la patología de la que hablamos, y que los valores del último control del LDL eran notablemente más bajos. Cuando nos centramos en el tipo de tratamiento hipolipemiante según el potencial de reducción, vemos que más del 70% de los pacientes llevaban tratamientos de muy alta y extremadamente alta intensidad, con potenciales de reducción del LDL de hasta el 85%, y que además, si relacionamos esto con el grado de riesgo cardiovascular, vemos que los pacientes con mayor riesgo cardiovascular son con los que más intensidad terapéutica se llevaban. ¿Y en qué se traduce esto en cuanto a grado de consecución de objetivos? Que los pacientes con hipercolesterolemia familiar y con enfermedad cardiovascular, es decir, pacientes de muy alto riesgo cardiovascular, hasta en el 52% de estos pacientes alcanzaban los objetivos que establecían las guías, que son porcentajes que distan mucho del resto de los grupos. De lo que concluimos que el tratamiento de los pacientes con hipercolesterolemia familiar es aún mejorable y que los objetivos de los tratamientos, los objetivos que establecen las guías, se podrían alcanzar sobre todo bajo tratamientos de muy alta y extremadamente alta intensidad. Y esto es todo. Moltes gràcies, Patri. Alguna pregunta? Sí. Hola, bon dia. Felicitar-vos a tots. I dic que la pregunta no és només per la Patrícia, sinó en general per tots. Doncs em sobta no trobar la relació que té l'adherència al tractament no només farmacològic, sinó també de la dieta, del canvi d'hàbits, de si poder això també pot arribar a influir en tots els resultats. Concretamente, en estos pacientes, el estilo de vida, todos los determinantes sociales, ¿no?, de la salud influyen. Ahora también hay en estudios, ¿no?, la biología de sistemas, la transcriptómica, la genómica, que también determinan cómo las personas se enferman, pero en concreto los pacientes con hipercolesterolemia familiar son alteraciones genéticas que ya de por sí hacen que estos pacientes tengan los valores del LDL muy altos. Entonces, ellos sí que tienen que hacer dieta, tienen que llevar un buen estilo de vida, pero como cualquier otra persona, pero de por sí tendrán estos valores del LDL más altos. Doctora Fidalgo. Me ha parecido entender antes que estos fármacos tienen unas restricciones muy marcadas y que muchas de ellas tienen que ver con
eventos cardiovasculares y acúmulo de factores de riesgo, ¿no? Claro, son pacientes que por ser de alto riesgo, muy alto riesgo cardiovascular, ya muchos de ellos tienen objetivos de LDL por debajo de 55. Entonces, aunque tú empieces una estatina, estos pacientes no van a tener un LDL por debajo de 55 porque partes de valores de 260, entonces nunca los alcanzarás con una estatina. El problema es que para prescribir los IPCSK9, al menos en Cataluña y también en otras comunidades, tienen que tener valores de LDL por encima de 100. Entonces hay pacientes que están en 80 y tienen esta restricción, pero no están en objetivos terapéuticos y tienen riesgo cardiovascular. Alguna altra pregunta? Doncs moltíssimes gràcies, Patri. Quin? Aquest. Passem a la darrera xerrada, a la darrera presentació d'aquest bloc amb el doctor Josep Apasell, que ens presentarà actinomicosis abdominal, un pronòstic esperançador d'un enganyós tumor maligne. Quan vulguis. El podem presentar? Vale, gràcies. Bueno, jo no parlaré més de lípids, crec que n'hem tingut prou. Us vinc a parlar de l'actinomicosi abdominal i amb aquest títol una mica sensacionalista vinc a dir que l'actinomicosi pot tenir un comportament pseudotumoral i ho hem de tenir en compte. Llavors, a propòsit d'un cas, vam presentar aquest pòster. Us el poso aquí una mica en general perquè veieu quina imatge tenia i ara anem a veure com més en detall. Com podeu veure, vam fer com una mica una analogia d'una línia de metro per veure quines van ser les parades fins a arribar al diagnòstic i com ens van anar cap a un fi d'estació o un altre. Llavors, els objectius d'aquest pòster eren remarcar precisament això que acabo de dir, aquest comportament pseudotumoral que pot tenir una actinomicosi i el conseqüent canvi pronòstic que té de per ser la pròpia malaltia. I per fer-ho vam revisar la bibliografia sobre les infeccions abdominals per actinomyces. Què vam fer? Vam revisar la literatura científica mirant les bases de dades com UpToDate i PubMed i llavors us presento el cas, vinc a lo interessant. Ens trobem amb el cas d'una dona de 54 anys amb els únics antecedents de fumadora i, com no, portadora de DIU. Tots sabem, com ho pregunta Mir, que DIU és associat a infecció per actinomyces, ¿no? Hasta ahí todos llegamos. Vale, pues anem a veure què passa amb aquesta senyora. Aquesta senyora va arribar al servei d'urgències a l'hospital i es va fer un diagnòstic d'una ITU, es va donar tractament, no va millorar. Això va succeir en 2 ocasions i a la tercera vam dir, bueno, aquí passa alguna cosa més, anem a veure què passa. Llavors arribem a la primera estació, li fan un tac abdominal, no pensant que pogués tenir res en relació amb el ginecòleg, per això es va demanar un tac directament. Al tac abdominal es veu una ectàsia pièlica dreta, secundària a una compressió d'una massa tumoral que semblava dependre d'ovari, però no quedava molt clar perquè en veia miometri, ja vèiem que ens havia d'arribar a nosaltres. Llavors vam continuar a la següent parada i vam fer una eco transvaginal i vam veure aquesta imatge a nivell intrauterí, amb marges fastonejats, uns 7 centímetres, amb alguna captació Doppler, però perifèrica, o sigui que tampoc semblava molt tumoral, però no ens acabava de quadrar, no enteníem a què podia fer referència, o sigui, a què podia correspondre's. Llavors vam avançar i vam dir, això no ens agrada, vam acabar de definir-ho, aquesta imatge més tumoral, cap a on va, o sigui, què envaeix. Llavors, per Merat Parstoves vam fer una resopèlvica i es va veure que hi havia un implant umbilical també, aquí, que es pot veure, i aquesta mateixa imatge amb les característiques molt similars a la de l'eco, i que hi havia una mica d'afectació ganglionar, però podia ser inflamatòria de la neo o inflamatòria d'una infecció. Llavors vam continuar, li vam treure el DIU perquè vam dir això no ens agrada, anem a cultivar-lo, flora mixta. Vam fer uns marcadors tumorals negatius. Què hem de fer? Llavors finalment vam pensar en fer-li una citologia per veure quin comportament podia tenir aquest coll, si depenia de nivell cervical o no, i vam fer un aspirat endometrial, una mica tot el que podem tenir a l'abast de manera immediata.
I això que ens va donar? Pues, bueno, vam agafar el transbord del tumor maligne, però no el vam agafar i ens vam quedar aquí perquè hi havia un actinomyces que semblava que podia ser el causant d'aquest comportament i que estàvem parlant més d'una infecció i no tant d'una neomaligne d'ovari o uterina. Llavors, per acabar d'afiliar-ho, ens vam recordar que teníem l'implant abdominal i que podíem fer una PAF ecoguiada, la vam fer i ens va sortir el mateix. Per tant, van dir, bueno, doncs la ingressem i fem el tractament antibiòtic endovenós i tot bé. Si vam passar de dir-li un pronòstic fatídic d'això no anirà bé, no sabem quan et queda de vida, a dir-li, bueno, és que et posem antibiòtic i et cures. Llavors la vam ingressar, vam posar el tractament endovenós, però amb la mala sort que durant l'ingrés vam pitjorar clínicament, llavors vam decidir entrar a quiròfan, ja que no se'ns anava de les mans, i vam fer una resecció de l'abscés del fus, vam fer un drenatge uterí transperitoneal i després es va desbridar tot i es va deixar 3 drenatges, va evolucionar favorablement i es va fer un canvi antibiòtic oral i llavors aquesta és l'ecografia a nivell... La pacient va evolucionar favorablement, va ser donada d'alta i al mes tenia aquesta ecografia que veiem aquesta imatge intrauterina com aquest nòdul residual del que havia sigut un abscés però que ja estava en vies de resolució. Ara fa un any del cas, la senyora està bé, continua amb antibiòtic perquè sí que és veritat que el tractament antibiòtic d'aquest tipus d'infeccions ha de ser de llarga durada. Si és una tipus G, en 1 o 2 mesos és suficient, però si és severa o que ha requerit cirurgia, o sigui que per tant entenem que ha sigut severa, s'ha d'allargar fins a 6-12 mesos. Llavors les conclusions que volia fer era que l'actinomicosi és una infecció rara i és oportunista, que s'associa al DIU, ja ho sabem, però l'important és que és un bacteri difícil de cultivar. Per tant, per això no ens sortien el cultiu del DIU ni els cultius previs i normalment és la histologia la que ens acaba donant el diagnòstic final. Llavors sempre anem com per darrere. Llavors és important fer un diagnòstic precoç, pensar-hi quan estem davant d'un tumor abdominopèlvic que pot tenir un comportament tumoral, invasiu, pensar en això perquè es comporta fent abscessos i fístules de forma invasiva pels òrgans que hi ha per contigüitat i perquè pot canviar molt el pronòstic. I si ens avancem, el pronòstic és molt bo perquè amb antibiòtics respon molt bé. I això és el que acabo de comentar, que amb penicil·lines, l'antibiòtic més senzill i primari que coneixem, es pot resoldre la infecció. I això és tot. Gràcies. Bueno, ens encanten els bons finals, no? També d'això. Alguna pregunta? Si la senyora ja té 54 anys, no? Que està en aquest punt de la seva vida fèrtil, i tenim una infecció que li comporta que estigui 12 mesos liada amb tractament antibiòtic i fins que no l'erradiquem pot tornar a infectar-se i reactivar-se, no estava plantejar-se fer-li una histerectomia no era una opció en el moment que va empitjorar clínicament i... No es va valorar en el moment de l'abscés pel risc quirúrgic i comorbiditat en el moment. O sigui que, de fet, la cirurgia es va plantejar juntament amb cirurgia per la invasió dels òrgans adjacents, planificant prèviament que pogués haver-hi una perforació intestinal i al final amb el cirurgià vam decidir només punxar l'úter i drenar-ho i sortir. No es va fer res més. Ens va semblar el més... Sí. Cauto. La doctora Vega? Fer una histerectomia no hauria evitat 6 o 12 mesos de tractament antibiòtic, perquè, com ha explicat el B, era una infecció disseminada i actinomyces s'ha de tractar prolongadament. El que sí, evidentment, drenar els abscessos, perquè l'evolució inicial desfavorable probablement era per la càrrega que hi havia bacteriana. Llavors sempre s'ha d'acompanyar el tractament antibiòtic del drenatge possible dels majors abscessos, però no evita el tractament antibiòtic prolongat. I hi ha alguna altra pregunta? Jo tenia una pregunta a nivell de curiositat. Sí. Quin percentatge de DIUs tenen infeccions? I més o menys? És freqüent? No és freqüent? No tinc aquesta dada, però hi ha molts detractors dins de la ginecologia precisament per aquestes complicacions. No crec que sigui una gran part, però quan es compliquen d'una forma molt lletja. Llavors,
I a part de l'actinomyces, hi ha algun altre bitxo que sigui més típic? No, aquest seria com el principal. Aquest seria un dels principals. Però realment veiem molt pocs casos d'infecció per DIU i hi ha molta gent amb DIUs. O sigui que de forma subjectiva, en la meva experiència, la meva curta experiència professional, jo no n'he vist moltes. Però no et sé dir dades concretes, no sé si algú ho sap. Doncs moltíssimes gràcies, unes presentacions excel·lents. Felicitar-vos a tots.